Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Cotxes, que estarà molt present també avui a la transmissió del Villanovense Barça. Estarem pendents de com viuen els forocotxeros a aquest duel de primer nivell futbolístic. I ara veiem com està la cosa hores abans d'aquest partit. Aviam, recordeu que hi estaven passats de voltes, els foreros? Molt. Doncs avui ja... Què? Perquè, què tenen? Què els està passant? Oh, que van calents, nois. Aviam, el tema no està... És que no s'està bé a Espanya. Hi ha molts problemes, hi ha molta tensió política. Ahir era el dia del Zapato de Miliki o era abans d'ahir? No, era... Era abans d'ahir, no? Era dilluns. Dilluns, un que estava molt excitat i sí, que la tenia com el Zapato de Miliki. Sí. S'ajunta a la llarga llista de símils de... Sí, sí. Me la pone como la manga de un anorak... Una boca d'incendios... Si és que són uns poetes, carai. Això és contraproduent, tu sents així i marxes corrents. Però sí. si ens ho diem entre els tios, fa gràcia. Fa gràcia. És evident que a una senyoreta no se li pot dir aquesta expressió. A una senyoreta d'upper diagonal no li pots dir me la pone usted como el zapato de Milik. Perquè... Ni d'upper ni de down, eh? Per ni de... Perquè truquen a la policia i ben fet que fan. Ui, tant que sí. Fan, perquè no s'ha de tolerar, això. Bé, doncs, nois, avui em sap molt de greu, però el to és baixíssim, tapeu les orelles als nens. És més... Mira, avui no hi ha nens, no pateixis. Mira, emboliqueu els nens en plàstic de bombolles, els que els tingueu a casa, perfecte, perquè no sentin... O amb bueres, emboliqueu-los amb bueres, sí, que quedaran sí, insonoritzats. Va molt bé, i ells se sentiran molt bé la seva pròpia veu. És molt interessant tot això. Vinga, un forero diu... No hay ni un puto juego de Android bueno, macho. De veritat? No tinc Android jo, però no hi ha jocs divertits. Jo tampoc tinc Android. Que no hi ha els Angry Birds i totes aquestes coses. Suposo que sí. Tetris. Suposo que sí, no ho sé. Tetris. La serpiente. Sí. Jugar al Tetris amb el mòbil no és fàcil, eh? Anava molt bé amb les tecles de la Game Boy. Sí. El Tetris es va crear per jugar amb la Game Boy i punt. I ja està. I ja està. Tota la resta és blasfèmia. Doncs bé, un senyor s'ha sentit tan ofès per aquest tema que li ha respost... Prueba a meterte el mòbil por el culo, hijo puta, y verás cómo disfrutas. Ho he trobat tan horripilant, sí, que he hagut de compartir-ho amb vosaltres. No, t'ho agraïm moltíssim, de com s'ha resolt aquesta discussió sobre la qualitat dels jocs d'Android. Sí, no, després ja han deixat d'entrar programadors de jocs d'Android en aquest fòrum, quan han vist que una de les primeres respostes era aquesta. Suposo que han dit, millor ja n'hi entrem, no? Vinga, una altra... Després acabarem, rematarem amb temes de baix perfil, però deixeu-me llegir-ne algun, perquè veieu que també són gent civilitzada, fora cotxes, no? Carmena quiere ahora pintar los coches de la policía municipal de blanco y amarillo para que se vean mejor. Això no és una broma o està basat en... No, és cert, que, vol pintar, que els vol pintar. Però de rojo y amarillo? De blanco y amarillo. Ah, de blanco y amarillo. Sí, que és curiós, no? Són com... No sé si són gaire complementaris, un color de l'altre. Blanc i groc. Blanc i groc, no sé què hi ha, blanc i groc. Part de la bandera del Vaticà, no sé... Ah, sí, és veritat, sí. Seria estrany. No, i un forero diu... Pues me parece adecuado. Y también que las sirenas lancen bengalas. Ja posats, no? Seria molt divertida perquè els lladres vegin de lluny els focs artificials, el piromusical, i ja, doncs, una mica no facin malifetes, no? De tota manera, els taxis no són blancs a Madrid? Sí. Ja no sabràs que és un taxi o un cotxe de policia, depèn de com ho pintin. Bueno, depèn de com et porten, igual. Ah, sí, també és veritat. I uns et porten gratis. Passa que tots et porten al quartelillo. Sí. Tots sí, es porten a la comissaria. Bé, escolta, depèn... Doncs mira, busques la comissaria més propera de casa i els hi dius tal qual, no? I comences alguna cosa. Vinga, un altre senyor. Perdona que baixi el nivell, eh? Un senyor diu... Bebo mucho café. Y tú, a lo largo del día, igual me bebo tres tazas. Home, mira, aquí la candela ens ha de que... 5 al matí. 5 cafès al matí. I 2 a la tarda. Hosti, sí. Els de la tarda descafeïnats. Ja pots anar tocant el piano i directe cap urgències, candela, que no deus són tenir... Són molts, ja, eh? No deus tenir ronyons, candela, ja. Curs. Oh, curs. Oh, curs. Són molts. Descafeïnat no és incafeïnat. Ara, ara, ara. Ara m'ha patat el cervell, Xavi. Vol dir que porta cafeïna igualment, eh? Jo, candela, no et voldria espantar, però en Víctor Ollet també en pren 7 al dia. Fem un cafè? No, així, hauré de canviar els meus hàbits. Sí. Doncs, nois, és horrorós que amb un tema com bebo mucho café i tu es pugui arribar a un nivell d'obscenitat similar al que ens hem trobat en de aquest. Veritat. És que és terrible. És terrible que un senyor a aquesta pregunta hagi respost. A mi me pasa lo mismo con los coños.
Va, però com... Però com són així? És que no sé. No, si jo de veritat cada cop entenc menys Forocoche, o més, segons com es miri. Eh? Em costa molt. Una altra pobra noia, si passem ràpidament d'aquest tema. Sí, millor. Ha entrat com a buscar parella a Forocoches. A buscar parella a Forocoches. De veritat. El millor lloc, de veritat. Diu... Necesito novia urgentemente. Soy español, moreno de piel y pelo. 1,80, 70 kilos, estudios universitarios, cuerpo atlético. Me gusta hacer deporte. Busco pibita, no tíos. Molt bé, bueno, home, fa bona pinta aquest noi, sí, no? Molt bona pinta. Almenys les mesures i tal. Sí, sí, un senyor ha volgut aprofundir una mica més en aquesta descripció i li ha preguntat... ¿Moreno de piel quiere decir que eres más negro que los cojones de un burro? I clar, el pobre home ja ha vist que allò no... Que no era el millor lloc. No era el millor i ha decidit deixar-ho allà, igual que ho hauríem de deixar nosaltres. Doncs aquí ho deixem. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?